Per segon any consecutiu, el recinte firal de Gran Via ha acollit la 29a edició del Saló del Manga a Barcelona, el qual ha plegat 165.000 visitants. Té un impacte molt positiu en el sentit de que venen nois i noies joves de tota Espanya i fins i tot a nivell internacional que venen en aquesta gran cita que és el punt de trobada del manga, l'anime i de lo que és la cultura i tradició japonesa. Venimos de Alicante, nos hemos hecho un viajecito un poquito largo, pero es que este salón es de los mejores que hay en toda España ahora mismo y merece la pena venir. Es verdad que hace unos años lo teníamos más difícil, si queríamos comprar algo, sobre todo los trajes nosotros que nos gusta vestirnos, lo teníamos que hacer sí o sí nosotros, porque costaban un dineral y eran de muy mala calidad. Ahora esto duele reconocerlo porque seguimos haciendo trajes, pero estos son comprados y son una pasada. Aquests dibuixos japonesos traslladen els nascuts entre els 80 i els 2000 a la seva infantesa, ja que són molts els que van créixer veient Bola de Drac, Doraemon o Pokémon. Però avui en dia el moviment del manga és més viu que mai i continua traspassant fronteres lluny del Japó. La indústria, diguéssim, està molt contenta perquè no para de créixer, així que molt contents que això segueixi endavant. I cada vegada tenim més joves que s'introdueixen en el món del manga. Abans parlàvem de 12-13 anys i ara estem al redor dels 8 anys. Tan alta és la demanda per acudir al saló que les entrades s'esgoten gairebé en sortir a la venda. Tant divendres com dissabte estaven ja esgotades de fa ja un temps. Ens agrada molt perquè revius una mica sèries de la infància, que fa potser molt temps que no veus i fa molta gràcia perquè està superxulo, hi ha pòsters molt xulos, gent que es disfressa, que interpreta papers i està molt xulo, et fiques més en el paper, és molt guai. Normalment el que miro és tema figures, samarretes i sobretot l'ambient que hi ha i el tema de les disfresses i tal, tot aquest ambient està molt xulo. L'auge d'autors catalans que creen manga també ha crescut molt en els últims anys. Cada vegada més tenim autors i autores d'aquí, que fan manga, que fan... I llavors tenim editorials que també aposten per aquests talents nostres que fan manga i que es publiquen. I des d'aquí, també des del Manga Barcelona, volem apoyar el que hi hagi cada vegada més també manga en català. Un saló que any rere any crea una gran expectació i atrau una gran quantitat de visitants a Barcelona d'arreu del món.